tecnologia per si sola val zero. Una tecnologia en busca d'un problema, que no ho veiem molt sovint, no va enlloc si no hi ha un bon equip al darrere. Per tant, una bona tecnologia amb un mal equip no va enlloc. Un bon equip amb una bona tecnologia, òbviament, és el que tu busques, però amb una mala tecnologia, si l'equip és bo, sabrà com donar-li la volta, canviar d'aplicació, o fins i tot buscar complements a aquella tecnologia o canviar-la per una altra, no? De manera que el problema que volen solucionar, doncs, acabi trobant una solució. Per tant, l'equip, clarament.